El Club Bàsquet Granollers va presentar nit la 17a edició del torneig de minibàsquet de Nadal, un torneig que tindrà lloc el proper 28, 29 i 30 de desembre i que any rere any ha anat creixent tant en número de participants com en la qualitat dels equips inscrits. Una 17a edició que ha experimentat un salt en el número d'equips, fins a 32, així com en les inscripcions d'equips de fora de Catalunya. Com a novetats per a aquesta edició, destacaria primer l'ampliació en el nombre d'equips. L'any passat teníem 28 equips i hem passat a 32 equips, és a dir, creixem més quasi d'un 10%. També important que teníem 5 equips de l'any passat de fora de Catalunya i hem doblat aquest nombre i hem passat de 5 a 10. Per tant, el nostre creixement està amb equips que han tingut ganes de participar i de la referència que va agafant any rere any al nostre torneig. El torneig del Club Bàsquet Granollers es disputarà en 3 pavellons, el del carrer Girona, el de Can Bassa i el del Tub. Un torneig de Nadal que comptarà amb equips de la pedrera de clubs ACB, com el Barça, que participarà per primer cop, l'Estudiantes, el València, l'UCAM Múrcia o el Saragossa. A banda, enguany també hi participarà un equip francès. L'any passat ja va venir un equip francès, però aquest any també aprofitem la connexió d'un equip de la ciutat del Pays de Loire de Saumur, que nosaltres anem allà també en acollida, ens acullen també, i que aquest contacte fet de nosaltres li retornem una mica aquesta invitació perquè puguin assistir. És a dir, que en aquest cas també teníem alguns més, perquè teníem alguns contactes amb l'equip del Salguiri Kaunas, perquè tenim un entrenador que estava d'Erasmus i estava entrenant en l'equip, però també hem de pensar que una logística i uns nanos s'hi portar, però hem estat a prendre a punt que vinguessi aquí el Salguiris de Kaunas també, els lituans. L'equip francès, juntament amb uns altres 3 equips vinguts de fora de Catalunya, s'allotjaran a les cases de famílies del Club Bàsquet Granollers, en una iniciativa que busca abaratir els costos dels equips forans i estrenyar lligams amb els nois i noies de Granollers. Un torneig de Nadal que portarà a la capital vallesana els millors equips en categoria mini. El que intentem sempre és que els equips d'aquest torneig siguin els que en aquesta temporada tinguin, diguem, les millors fornades de l'any, no? Vull dir que a vegades potser ve un club que l'any passat a aquest nivell no tenia un bon equip. Si aquest any estan jugant i estan al nivell A i estan en les posicions capdavanteres, els convidem al torneig. Un torneig de Nadal de minibàsquet que l'any passat es van emportar el Cornellà en categoria femenina i el Joventut de Badalona, un dels fixes en cada edició, en la categoria masculina.